res per a fer. Perquè si no participes, pues vinc aquí i com que Campredon no està molt lluny arribo, però claro, està saturat. Tienes que aceptarlo ya, no se puede repetir que no, y una más. Son más libres, son más yo soy mucho más sin ti. Lo que me decías tu reflejo es lo que me hacer. Me faltaron los besos. Yo no soy superviviente. No se m'aguantava. No, ni fet allò. La roba és... Nostra participació i assistència i deixeu-me en especial agrair també l'assistència en aquest acte a les nostres reivindicacions. Comprometem la nostra força sindical perquè per fi d'un món on la igualtat sigui la llei i la realitat. Deixem enrere el 2023, un any complicat per la crisi que s'ha sobreposat, energètica, inflacionista, migratòria. Garantia integral de la llibertat sexual i la llei orgànica 1/2023